Salutacions, rebels. Està tot a punt, gairebé tot a punt per la marató del doctor. Durant 12 hores, a partir de les 10:30 del matí i fins a les 10:30 de la nit, més o menys, tenim l'oportunitat de recuperar un serial com a mínim o un capítol de cadascun dels doctors que han estat des del primer fins al desè. El Matt Smith no el veurem gaire per allà, però veurem el primer capítol de la sèrie del 1963. Veurem An Unearthly Child. El segon doctor ens el saltem, realment no ens el saltarem, perquè el Patrick Troughton el veurem dintre dels serials The Three Doctors del 73, amb el que se celebrava el 10è aniversari de la sèrie, i The Five Doctors, de 10 anys després, el 1983. Una gran reunió multidoctorial. Al matí també tindrem l'oportunitat de veure Genesis of the Daleks, votat pels seguidors de Doctor Who de tot el món com el millor serial de tota la història. I això és dir molt. A més, fixeu-vos que sabrem l'origen dels Daleks i que sabrem moltes coses sobre quina influència va tenir el Doctor en com és aquesta raça. I de moment no dic més sobre aquest serial. Tindrem sorpreses, moltes, algunes al matí, unes quantes a la tarda. Tindrem sortejos, podreu emportar-vos cartes de Doctor Who, podreu emportar-vos ninos, podreu emportar-vos un DVD de la sèrie clàssica. Veurem a la tarda també un parell de pel·lícules, una d'elles la versió que havia volgut fer sempre el director de The Curse of Fenric, un serial del 7è Doctor de l'última temporada. De fet, és el penúltim serial que es va fer de la sèrie clàssica de Doctor Who. Veurem el muntatge que li hauria agradat a fer al director, perquè ho va deixar escrit amb notes. També veurem la pel·lícula, evidentment, del pas del 7è al 8è Doctor, una pel·lícula que es va fer amb la Fox, amb la idea de rellançar el personatge, i que és l'única que va fer el senyor Paul McGann, tot i que ha fet moltes altres coses relacionades amb Doctor Who, com posar la veu a documentals o fer de 8è Doctor en audioserials. I què em salto? M'estic saltant el 6è Doctor. I és que del 6è Doctor veurem la segona part, que és un serial en ell mateix, de la temporada Riu, li podríem dir així, que va fer amb el judici del doctor. La segona vegada que el jutjaven, per cert, parlarem també de la primera, però veurem el segon serial d'aquesta saga, Mind Warp, que per molts és el serial més estrany i més controvertit del doctor. El veureu fent i dient coses que potser no us imaginaríeu mai. I subestarem. Subestarem a les 10:30 de la nit, subestarem un original de Fan Letal de Cels Pinyol que ens ha cedit, a més, amb un dibuix que ens ha fet expressament per la marató amb el doctor de Tom Baker, el quart doctor, amb la seva infinita bufanda. Bé, no us podeu perdre tot el que farem a la marató del doctor, perquè a més és per recaptar fons per la marató de TV3. Us esperem a l'Espai Jove La Fontana, des de les 10:30 del matí fins a les 10:30 de la nit, a Barcelona. Si heu d'agafar el metro, Fontana, us baixeu 2 passes cap amunt i esteu ja immediatament allà. Pugeu a dalt de tot que ens trobareu allà rebel·lant-nos contra el sistema. Adeu!